més curta, més especialitzada, més col·laborativa i més adreçada a problemes concrets. I també haurem d'adaptar les institucions educatives, el que requerirà esforços per part de tothom. El senyor Méndez de Vigo, pel que fa a les universitats, la primera cosa que hem de fer és aturar tota aquesta revàlida i tot aquest sistema que es volia fer, que era un sistema que és absolutament un pas, no un pas, sinó uns quants quilòmetres enrere a tot el model que hi havia i el model que defensen les universitats de Catalunya.